I tu, com et dius tu? Molt bé. Té, un pau ben gros. Vigila, no et sent mal, eh? I tu, com et dius? Un pau per tu. Vine cap aquí. Cap aquí, aquest cantó. Atenció. A la una. Fort, eh? Perquè us posaré el micro a la boca i si no canteu malament, eh? Molt fort, ho fareu? Sí? Un, dos, tres! Avellanes i torrons,